Benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans i particularment a la Societat Catalana d'Economia. Aquí tenim diferents membres del comitè executiu que estan asseguts allà amagats perquè no els veiem gaire bé. Parlo en nom de la presidenta, sóc la presidenta de la Societat Catalana d'Economia i allà tenim el president passat i el president i la presidenta electa també de la Societat Catalana d'Economia. No vull robar-vos més temps. I primer el Joaquim Pérez Ramon el que farà és presentar-nos el ponent, el professor català, farà una petita introducció i després el professor català presentarà el llibre i llavors obrirem el debat a preguntes si hi haguessin del públic. I quan passem al torn de preguntes tornaré a pujar aquí dalt, però ara si no ho sap greu baixo a baix i així ho veig millor. Sí. Bona tarda. Avui presentem el llibre Crisis i transformació en el món mediterrani, lliçons des de Catalunya, publicat per l'editorial Palgrave, Macmillan, Springer, que és un llibre d'història econòmica en el que s'analitzen la crisi i les transformacions que es produeixen als països catalans fins a la crisi del 2008. En Jordi Català és l'editor i coautor del llibre juntament amb Manuel Ardit, de la Universitat de València, Pere Pasqual i Domènech, de Barcelona, Josep Maria Salrach, de la Pompeu Fabra, i de l'IEC, Àlex Sánchez, de la Universitat de Barcelona, Francesc Valls i Unyens, de la Universitat de Barcelona. Alguns dels autors traspassaren en el llarg procés d'elaboració de l'obra i a ells està dedicat al llibre. La presentació ja es va decidir a la Junta anterior, a la que també estava l'actual presidenta, i a la que es va considerar la importància del llibre i la conveniència que es fes a la Societat Catalana d'Economia, més sent la primera presentació que es fa del llibre. Està bé que la història econòmica estigui en el programa d'activitats de la Societat Catalana d'Economia i, a més, en Jordi Català és membre, també, de la Societat Catalana d'Economia, és soci. En el llibre, com a anècdota, hi trobem referències a Joaquim Muns, Antoni Serra Moneda, Andreu Mascolell, Antoni Montserrat, Albert Carreras, amb forta vinculació a la Societat Catalana d'Economia. Jordi Català i Vidal és llicenciat i doctor en Ciències Econòmiques per la Universitat Autònoma de Barcelona, màster Philosophy in Economics per la Universitat de Cambridge, del King's College. Fou investigador a l'European University Institute de Firenze i al Centre de Recerca Social Europea de Mannheim. La seva tesi doctoral, Fàbrica i franquisme 1939-58, el model espanyol de desarrollo en el marco del sur d'Europa, va ser dirigida pel doctor Jordi Nadal, obtenint el Premi Extraordinari de Doctorat en Ciències Econòmiques i Empresarials a la Universitat Autònoma. És editor i autor de llibres. Amb Jordi Nadal va fer La cara oculta de la industrialització espanyola, La economia espanyola i la Segunda Guerra Mundial. També ha fet Distritos i clústers en Europa del Sur, El gran viaje, 60 anys d'indústria en Espanya, 1955-2015. També ha publicat 60 capítols de llibres en publicacions científiques i uns altres 48 treballs en revistes especialitzades. Ha format part dels consells de 5 revistes científiques i ha estat investigador principal d'11 projectes de recerca competitius. En l'actualitat és catedràtic d'Història Econòmica de la Universitat de Barcelona, director del Centre d'Estudis Jordi Nadal d'Història Econòmica i membre de l'Agència per la Qualitat del Sistema Universitari de Catalunya. En Jordi i jo som companys de promoció. Ell era més que un bon company, era i segueix sent el pal de paller d'aquella promoció i destacava pel seu compromís social, la seva capacitat i sobretot per la quantitat d'hores que dedicava a l'estudi i al treball. No hi ha per treure una bona nota, sinó per entendre l'economia. En el treball, el rigor, doncs, va unir l'honestetat, que jo crec que és el que el defineix. I, per tant, ja us podeu imaginar quina és la meva satisfacció i l'honor en fer aquesta presentació. Endavant, Jordi. Doncs moltes gràcies, Quim, per aquesta carinyosa presentació. Moltes gràcies a tots els assistents que esteu aquí avui acompanyant-nos. Moltes gràcies a la Societat Catalana d'Economia, que ens acull, al seu president anterior, el doctor Jordi Galí, i a la seva presidenta actual, la doctorada Ferrer. Com ens ha dit el Quim, és un llibre col·lectiu que teniu aquí l'índex dels capítols projectat. Com m'han demanat que intenti ser breu, que no és una de les meves qualitats, per tant,
No, ara no descriuré els 8 capítols, sinó en el transcurs de la presentació. Començaré donant 5 raons per llegir-se el llibre, o per intentar llegir-se'l. La primera tracta sobre les crisis. Com a economista, les crisis dels països catalans. A les facultats d'economia s'estudia la teoria del creixement, a vegades com una assignatura, a vegades com una part de la macroeconomia. En canvi, les crisis no tenen tanta tradició interpretativa. Per tant, doncs és una raó d'intentar analitzar una realitat que en la història dels països catalans i en els països perifèrics ha sigut tan o més habitual que els períodes de creixement net. Una segona... Mira, m'he oblidat de posar el cronòmetre. I és millor que me'l posi per saber com vaig. Conèixer-te tu mateix era el primer, el que estava inscrit al dintell de Delfos. La segona raó és que és una anàlisi molt de llarg termini. Comença la revolució neolítica. Estem parlant de varis mil·lennis de la història dels països catalans abans de ser països catalans. La tercera raó és la qualitat dels autors. Hi ha, entre els autors, doncs, com ja s'ha dit, hi ha Josep Maria Salrach i Manuel Ardit, un gran medievalista, l'altre un gran modernista. Hi ha Àlex Sánchez, que el tenim aquí, Francesc Valls, que malauradament va ultrapassar, i doncs, també tenim el Pere Pasqual, que també va morir poc abans de que sortís el llibre. Això us dona la idea del procés llarg d'elaboració. De fet, va començar com un monogràfic de la revista Recerques i després doncs, el projecte es va anar fent més ambiciós. La quarta raó és que està publicat a l'editorial Palgrave Macmillan. Macmillan, pensem que és l'editorial que va publicar les obres de Keynes, de John Maynard Keynes. I durant el procés, allà, un professor que es diu Gabriel Tortella, que de fet és Tortellà, però ell signa Tortella, va fer un llibre que era Catalonia in Spain, en la mateixa col·lecció. És una col·lecció que edita el director, és el professor Ken Deng, de la London School of Economics, i allà defensava el professor Tortella, el títol era Catalonia in Spain, la idea que Catalunya sempre havia estat espanyola i l'economia catalana sempre li havia anat millor quan havia augmentat la seva integració amb Espanya. Llavors vam pensar doncs, de respondre a aquesta tesi amb la investigació de diferents generacions d'historiadors econòmics. El fet de que n'hi hagin de traspassats ja us dona la idea que és gent que ha treballat tota la vida amb això. I l'editorial doncs, ens va acceptar el projecte i doncs, és la nostra resposta és veure doncs, que aquestes terres que avui en dia es diuen Catalunya, durant mil·lennis, sobretot, van ser terres integrades en el Mediterrani. La integració amb Espanya és relativament recent. Abans va haver un període d'integració amb l'Atlàntic i ara doncs, està integrada amb Europa. I la cinquena raó del llibre, o per llegir-se el llibre, és que doncs, adoptem la perspectiva comparada. De fet, vam posar el títol provocatiu del Mediterrani i el professor Ken Deng de l'LSI em va dir bueno, ha posat aquest títol, però ara ho ha de demostrar. I per tant, intentem, sobretot en les conclusions, que tenen un centenar de pàgines, doncs, situar el desenvolupament català en la història mediterrània.
Bé, això són les raons de per què val la pena llegir el llibre. Si no us el podeu comprar perquè és car, estarà a les biblioteques. I ja començaré. Sí. Començarem doncs, amb una idea del Mediterrani fa 3 mil·lennis, però no començava la revolució neolítica, fa 3 mil·lennis, la part avançada del Mediterrani, la part més desenvolupada, era l'Orient. L'Occident era una part molt endarrerida, una part que va rebre la tecnologia, les innovacions. Com no tinc temps, no us les explico, aquestes innovacions, però veieu les fonamentals aquí. Van venir d'Orient i sobretot van venir pel mar, perquè els costos de transport per mar fins a l'arribada del ferrocarril van ser molt més barats que els costos de transport per terra. I per tant, la innovació tecnològica venia pel mar, amb els comerciants, com ara els grecs i els fenicis. Aquest és un dels arguments de fons. I amb aquestes innovacions, aquí hi ha lloc, si voleu, hi ha lloc aquí davant, perquè ja està ple. Bé, com us deia, aquests comerciants del mar van portar aquestes innovacions i van anar civilitzant la terra en què es parlava la llengua ibera, que era una llengua doncs, vinculada, ara sabem, a l'euskera. I era la llengua que es parlava en aquesta llenca mediterrània de la península ibèrica. Hi ha un imperi, hi ha un imperi que unifica aquest mar, que l'anomenarà el Mare Nostrum, és l'imperi romà. L'imperi romà, en el llibre, divideixo entre imperis comercials telesocràtics, com els dels fenicis, els grecs o els cartaginesos, i imperis més extractius que ocupen el territori i exploten directament el territori. L'intercanvi doncs, és voluntari, l'explotació militar és compulsiva. De totes maneres, aquest imperi romà crea un gran mercat, un mercat dels voltants de 40 milions de persones i, malgrat que s'implanta un modus de producció esclavista, els que es resisteixen a l'ocupació passen a ser esclaus, sí que els intercanvis que es donen en el si d'aquest gran mercat tendeixen a millorar els nivells de renda de les poblacions ocupades. I un dels indicatius és que aquestes tribus iberes acabaran parlant llatí es romanitzaran al llarg de la història. Per veure l'impacte de la integració comercial, utilitzo en el llibre aquest indicador que veiem aquí, que és una aproximació al comerç, com evoluciona el comerç al llarg del segle VII abans de Crist fins al segle VIII abans de Crist. Com s'ha pogut fer aquest gràfic? Doncs gràcies al treball dels arqueòlegs i d'un que és E.G. Parker, que va publicar les dades dels vaixells que s'han pogut datar a sota el mar de quina època són. I amb aquestes dades vaig construir el gràfic. I ens dona molt la idea... Aquí hi ha lloc. Ens dona
la idea d'un cicle molt llarg, un primer cicle d'integració, de transformació i crisi de l'economia mediterrània. Això són vaixells. Es pot considerar que és una aproximació al comerç. I veieu doncs, que hi ha una fase expansiva que culmina uns 150 anys abans de Crist i que dura uns 150 anys després de Crist. Aquest és el moment de clímax. I després, a partir de llavors, doncs hi ha una decadència, una gran crisi, que no toca a fons fins al segle VIII després de Crist. En aquest mercat que s'intercanvien i es venen, el primer que es ven són esclaus. Això és el que es ven més. Però moltes altres primeres matèries i béns industrials, les terres de la part septentrional de la península Ibèrica, amb el que s'especialitzaran, sobretot la zona del que després serà Catalunya, on es creen ciutats com Tàrrega, que és la capital de la Hispània Citerior, i serà una gran ciutat de la Mediterrània. Sobretot en aquesta zona el que comercialitza és sobretot vi, pel que sabem. Es venen altres coses, però el vi de Baètolo, d'Iluro, de Tàrrega, de Bassino, es ven a Marsella, es ven a Roma, es ven a Cartago, inclús s'han trobat àmfores a Britània. Afortunadament, per les àmfores es pot saber fins a on s'havia arribat l'exportació. I en aquesta primera fase d'integració en el món romà, doncs el que seran els països catalans després s'integren sobretot com a venedors de vi. L'any 92 hi ha un emperador, l'any 92 abans de Crist, que és Domicià, que per pressió dels latifundis de la península italiana fa arrencar vinyes a les províncies, perquè ja s'està produint massa vi. És a dir, els excessos en la producció, les crisis de malvent de vi que tindrem en el segle XX, ja van passar al primer segle després de Crist. L'Imperi Romà, doncs, per afavorir els intercanvis, va aportar doncs, tres grans innovacions. Les infraestructures, la creació de ports i vies, com la Via Augusta, el sistema monetari, que va tenir un pilar molt important en el denari de plata, que veiem aquí, que es bat per primera vegada l'any 212 abans de Crist, i la pacificació del mar. Sobretot l'època Obús es neteja el mar de pirates, ja comença abans, i això permet l'intercanvi. I aquesta llenca de la península Ibèrica on vivien els ibers es va anar romanitzant. Es va anar romanitzant, ho sabem també per les esteles funeràries. Amb iber van desapareixent, amb grec van desapareixent i el que s'acaba imposant a les muntanyes no tant, però a les planes hi ha una romanització molt important. I de fet passem a ser romans. No hem sigut mai espanyols, però sí romans. Aquí podem veure la posició de la província, la Hispània Citerior, en el context mediterrani. Tenim aquí, pel 14 després de Crist, una estimació d'un dels grans historiadors econòmics, que és Angus Maddison, i fa el que ell en diu guests, però els seus guests són bastant raonables. La Tarraconensis
està al capdavall. Pensem que és una de les províncies més grans de l'Imperi Romà. És més pobre que la Bètica, on hi ha els minerals. És més pobre i és comparable doncs, al Marroc, a les illes, Sicília, Sardenya, les parts riques de la Mediterrània, és Itàlia, i Egipte, Grècia, Creta, Xipre, l'Orient. La ciutat de Tarragona, no està tan malament. A la llista doncs, és la 14a, perquè la urbanització doncs, és una forma de transferència de coneixement, de transferència de tecnologia, i per tant es viu millor doncs, les ciutats. Les dades que ens dona Madison de Tàrraco, de la població, els especialistes potser diuen que és una bestiesa, 27.000 habitants, però és el que en la història comparativa utilitzem fonts per situar una mica en els rànquings. Aquests habitants no es tornaran a recuperar a la principal ciutat de Catalunya fins ben entrada a l'edat mitjana, com veurem. I ara entrem en el període de crisi. La crisi es desencadena el 165 després de Crist, amb una epidèmia que es coneix com l'epidèmia Antonina. Esclata a Selèucia a l'època de Marc Aureli i es transmet ràpidament pel Mediterrani. Sembla que va ser una epidèmia de verola, i s'estima que va castigar el 17% de la població romana. Però sobretot va castigar les legions. Les legions eren els que capturaven els esclaus, els que feien la guerra a la frontera. Les pèrdues demogràfiques de les legions van portar a disminuir la capacitat ofensiva de l'Imperi Romà i la captura d'esclaus. I els preus dels esclaus es van disparar. I doncs, hi ha autors, com el professor Salrach, seguint la tesi del Chris Wickham, que diuen que a partir d'aquell moment es transforma l'Imperi Romà d'un mode de producció esclavista a un mode de producció tributari. Costa tant mantenir comprar esclaus que s'estableixen colons que paguen tributs i se substitueix doncs, el model de producció dominant. També una de les bases del canvi és crear un nou sistema tributari. El sistema tributari és el que crea Dioclecià, l'emperador Dioclecià, que introdueix doncs, tributació directa a l'impost de iugatio i capitatio, que paguen les terres i els homes, i ho recapten els terratinents. Això permet finançar les legions durant uns quants segles més. A Orient, 1.000 anys més, més de 1.000 anys. A Occident, fins al segle V. Una altra estratègia econòmica per fer front a aquesta crisi seria la depreciació de la divisa. Veiem que cada vegada aquell denari s'hi posa menys plata. Menys plata, fins gairebé ser plata, ser bronze platejat. Però això es va seguir pagant a les legions, evidentment va provocar inflació. Un altre emperador molt important, 313, és Constantí. Llavors ja el sistema monetari s'ha degradat tant que ha de crear una nova divisa perquè les legions ja no accepten aquests antonians i els ha de pagar mort. I crea els sòlidos. Els sòlidos per les legions es pagarà a mort i per les transaccions correctes s'utilitzarà el numus, una moneda de coure platejat. I així l'imperi va poder continuar 200 anys més a Occident
i 1.000 anys més a Orient. També Constantí és molt important perquè legalitza el cristianisme. I a partir de llavors comença una aliança entre l'imperi i l'Església. Teodosi el Gran fa la primera gran desamortització o privatització, que és quedar-se els béns de tots els temples pagans i amb allò paga les legions. A partir de llavors doncs, hi ha aquesta aliança de l'imperi amb l'Església. Però els bàrbars cada vegada tenen més força, hi han hagut altres epidèmies, hem parlat de la primera, i les ciutats s'han de fortificar. S'han de fortificar, pensem, Tàrraco és saquejada, Roma és saquejada dues vegades, Lleida és també saquejada. Quines són les ciutats que resistiran bé? Les que tinguin bones muralles. Les que tinguin. Llavors, les muralles passen a ser un actiu econòmic molt important. Però és insuficient per fer que el comerç mediterrani vagi caient de manera ininterrompuda, fins a tocar a fons al segle VIII. El segle VIII és el segle que l'última gran invasió és la invasió àrab-berber, que travessa les columnes d'Hèrcules, travessa els Pirineus i és aturada pels francs. Els francs, segons ens explica el professor Salrach, és l'últim intent de restaurar la legalitat pública típica de l'imperi romà. Els francs conquereixen Barcelona el 801 i a més de posar uns funcionaris a la frontera, que són els comtes, que llavors són funcionaris, és a dir, no poden transmetre el seu encàrrec, el seu ofici als fills, en aquell moment, són nomenats i deposats i controlats per l'emperador, doncs estan a les fronteres. Aquests comtes, la marca gòtica, després la marca hispànica, és terra de frontera amb els sarraïns. Deixeu-me mirar com vaig, 20 minuts. Estem aquí, al segle VIII. Perdoneu. És important, dels carolingis, a més, que és l'últim intent de restaurar la legalitat pública de Roma, és també important el sistema monetari que creen. Creen un sistema inspirat en Roma. A baix, el denarius, el diner. El múltiple del diner serà el solidus, el sou, i el múltiple del solidus serà la lliura. El diner es va batre, però el solidus i la lliura no es van poder batre perquè no hi havia or per batre, perquè les invasions islàmiques van tallar el flux de comerç tradicional d'or del Sudan contra sal per l'Àfrica Negra. Per tant, com no va haver la manera d'acumular or, el sou, el solidus i la lliura van ser monedes, van ser múltiples, però no monedes, van ser múltiples formes de comptar, però no van tenir circulació. Es comptava amb sous i amb lliures, però no es batien ni sous ni lliures. Ara, el diner, que és l'herència dels carolingis, i els sous i les lliures és amb el que seguiran comptant els països catalans fins al segle XIX. Gran diferència amb Espanya o amb Castella, que van comptar amb maravedís, morabatins. De totes maneres, aquest imperi es va anar afablint, el control dels carolingis de les fronteres es va anar afablint i els senyors que estaven a les fronteres, aquests comtes, van passar a transmetre els seus oficis als seus descendents. La frontera, pensem, doncs que va estar, Barcelona va ser conquerida pels francs el 801. El 801, l'últim enclau àrab que
Catalunya va ser siurana i va ser conquerida el 1156. Per tant, van haver 350 anys d'estabilització de la frontera, primer el Llobregat, després el Gaià. Els de les dues bandes feien negoci amb les ràtzies, atacant l'altre cantó de la frontera i enduent-se tot el que podien. Però també els senyors, entre ells, també es feien la guerra. I llavors va ser molt important tenir protectors. I és el que coneixem com l'avassallament, és el feudalisme. Si no tens un senyor que et defensi, hi ha diferents categories, hi ha els comtes, hi ha els vescomtes, hi ha els barons, hi ha els castlans, els que vigilen el castell. Sembla que la paraula català ve de castlà, del senyor que vigila el castell. Cavallers, tot això havien sigut funcionaris, però acaben sent senyors feudals. I sotmeten a la pagesia a pagar tributs. I inclús els sotmeten als mals usos, a la remensa i a moltes prestacions, hi ha molta violència. De fet, als voltants de l'any 1000 és un moment de màxima violència, tanta violència que l'Església ha d'intentar posar límits a la violència feudal. I en el segle XI neixen les assemblees de pau i treva, en què els eclesiàstics, els nobles i després les ciutats es reuneixen per intentar regular uns dies en què no es pugui fer la guerra i uns llocs que siguin sants i que no es pugui fer les sagreres. Aquestes assemblees de pau i treva que es donen a Coluges, a Vic, a Barcelona, a Girona, a Elna, són els orígens de les Corts Catalanes. Aquells senyors de la guerra tenen la tendència d'intervenir cap al sud, d'intervenir cap al nord, i a partir d'Alfons el Trobador, a part de ser comtes de Barcelona, passaran a ser reis d'Aragó. Perquè Ramon Berenguer IV es va casar amb una nena, que era la filla del rei Aragó, per on ella, i van adquirir aquells bàrbars, aquella gent violenta dels francs, es van anar una mica refinant. De fet, en aquella època, el sud eren més refinats. De fet, els àrabs van transmetre tecnologia a aquests bàrbars del nord, amb tot el tema de les sínies, les sèquies, també tecnologia industrial, els batans, la tecnologia del paper, ara que veig el màxim especialista que acaba d'entrar a la sala. Aquí hi ha lloc, Miquel, aquí hi ha lloc. Hi ha lloc per seure. I sobretot, la innovació fonamental que devem als àrabs, és la numeració. La numeració i sobretot la invenció de la Índia, el número zero, que això va permetre l'expansió del comerç i de les operacions molt. De fet, ja hi ha un lloc on tot això està passant abans, que és a les repúbliques italianes. Les repúbliques italianes, aquí seguim amb el mateix indicador, però ara veiem des del segle VIII al segle XV. El nombre de vaixells enfonsats a la Mediterrània ara comença a pujar fins al moment de la Pesta Negra. Això en diem la revolució comercial. El comerç torna, no arriba mai al volum de Roma, però torna a posar-se en marxa i són Pisa, Amalfi, Venècia, després Gènova, Florència, les repúbliques que van a buscar negoci. Són economies talassocràtiques, són comerciants però també són pirates i també són forces militars, però no només són imperis extractius, sinó que basen en el comerç el progrés.
I què van a buscar? Sobretot les espècies, també sedes, també altres vents, però les espècies i sobretot el pebre, que el van a buscar doncs, al Mar Negre i a Llevant i a Alexandria. El pebre, el sucre, llavors també es considerava espècie, la canyella, el clau, però sobretot el pebre que servia per conservar aliments. Amb això acumulen grans beneficis els venecians, sobretot els venecians, també els genovesos, només cal anar a Venècia alguna vegada, si podeu entrar. Hi ha un rei que després de la desfeta del seu pare defensant els càtars a la batalla de Muret, canvia d'estratègia i s'orienta cap a la Mediterrània, que és Jaume I, que conquereix Mallorca i després conquereix València. Aquest canvi és important perquè, a més, Jaume I pacta amb la ciutat de Barcelona, que s'està desenvolupant, i li permetrà obrir consolats en el conjunt de la Mediterrània. Els consolats aquests portaran el nom de cònsols dels catalans, però decideix la ciutat de Barcelona, el Consell de Cent, un organisme protodemocràtic, qui seran els cònsols. I aquestes banderetes que veiem aquí en el mapa, aquestes banderetes és on van haver cònsols de catalans o de la ciutat de Barcelona. Evidentment, allà hi havia els alfòndecs, dipòsits comercials, per amagatzemar espècies i portar-les cap a Barcelona. Un element també molt important va ser l'illa de Sicília. L'illa de Sicília, Pere el Gran, el fill de Jaume I, es va casar amb Constança Hohenstaufen i gràcies a això es va tenir accés a la illa de Sicília. I si veiem la illa Sicília, aquí està plena de consolats. Està plena de consolats de Barcelona. Sicília és molt important perquè està en el centre de la Mediterrània i és gran productora de cereal. I es comença a donar un comerç importació de cereal cap a Barcelona contra venda de draps, draps que s'anomenaven draps de la terra. Quan diem draps volem dir teixits de llana. També és important Sicília perquè està al mig de la ruta cap a Alexandria i a Alexandria s'hi aniran a buscar les espècies. Per tant, doncs, la Corona d'Aragó i Barcelona al capdavant segueix el model de les repúbliques italianes amb un cert desfase i participa en la revolució comercial des de l'època de Jaume I. Aquí tenim les espècies, com es produïen els draps de llana, la paraula cardà, doncs bé, de cardar la llana. Gràcies al professor Colón, que és francès, sabem que el comerç amb Orient va tenir una trajectòria expansiva fins al 1400. 1400. Després del 1400, gràcies al professor del Trepo, també sabem que ja no va ser tan expansiu. D'on venien aquests draps? On es produïen aquests draps de la terra? En aquest mapa us he pintat amb groc els llocs on es produïen. Sobretot amb dues bandes del Pirineu, des de Perpinyà, que era la segona ciutat de Catalunya en aquell moment, fins a Aix-les-Thermes, que ja és l'Arieix, i pel sud, des de la Seu d'Urgell fins a Girona, passant per Berga, Olot, Sant Llorenç dels Piteus, però també a Barcelona, evidentment, i a Vilafranca, o al Maestrat, o a la ciutat de València. Aquest comerç de draps contra cereals i espècies va estar a la base del desenvolupament medieval, de baix medieval de Barcelona i la Corona d'Aragó i de la prosperitat d'aquest període.
per intentar i satisfer el professor que em deia, de situar aquest procés en termes comparatius, vaig intentar buscar les principals ciutats de la Mediterrània des de l'any 1000 fins al 1850. Això és complicat. Però vaig lograr trobar-ne 25 que tenia dades continuades des de l'any 1000. No estan totes. Per exemple, aquí falta Alexandria, molt important, Esmirna, molt important. Ara, déu-n'hi-do les que hi ha. Les dades no les hem de sacralitzar, perquè llavors no hi havia censos. Però el que sí podem veure que l'any 1000 Barcelona doncs, estava en un lloc irrelevant, 5.000 habitants, era un poble amurallat, i feia poc havia estat saquejada per la Montsur. Però el 1300 havia donat aquest salt a la 11a posició. Per tant, això és l'èxit de Barcelona, també veiem València, que salta, o Venècia, o Gènova, o Florència, que estan més amunt, evidentment. De fet, veiem dos tipus de ciutats, les ciutats comercials i les grans capitals tributàries. Capitals tributàries com el Caire, Constantinople, que encara el 1300 encara segueix l'imperi romà. També la imitació a les repúbliques italianes arriba al grosso de Gènova, que és una moneda de plata que crea Gènova, perquè en el diner de Gènova ja no hi ha plata, com passa amb el diner de Barcelona, que només hi ha un 25% de plata, s'ha de restaurar la plata. I en el segle següent s'imita a Florència, que bat a mort, i també doncs, bat a mort Venècia, i a l'època de Pere el Cerimoniós doncs, es bat el florí d'Aragó. Sabem, gràcies al professor Pere Ortí, que ha recollit les dades de l'aranzel que pagaven els béns per entrar a Barcelona, l'evolució des del segle XIII fins al segle XVI. I veieu, doncs una altra vegada, les entrades de béns per Barcelona van arribar a un màxim a finals del segle XIV, principis del segle XV. En el segle XIV, a més, el rei que necessita recursos per als cerimoniós, perquè està en diferents situacions delicades, accepta que les Corts tinguin una diputació, és a dir, una delegació permanent. El problema de les Corts era que era un Parlament, però el rei el cridava quan volia. La diferència a partir de 1360 és que hi haurà una delegació permanent del Parlament, que és la Diputació del General. La Diputació del General, que és l'origen de la Generalitat. És la Diputació del General, representa el Parlament i té capacitat de crear impostos. És una mica el que després reivindicaran les colònies americanes quan lluitin per la independència al segle XVIII. No pay without representation. Però el cerimoniós dona representació a canvi de que es creïn nous impostos. El més important és el dret de bolla, que els teixits que el pagaven anaven amb aquest segell. Això gravava la producció i importacions de draps de la terra. Per què és important? Perquè és un impost nou que es crea, està en mans de la Generalitat, però que es crea un impost només pels teixits, és que ja era molt important la producció de teixits. I en aquest segle XIV, principis del segle XV, culmina el desenvolupament institucional
de Barcelona, també València segueix una mica després, de la Corona d'Aragó, amb la construcció d'edificis i d'institucions com aquesta on estem avui, l'Hospital de la Santa Creu i de Sant Pau, encara que estem en l'edifici posterior del Renaixement, però es crea a principis del segle XV. Martí l'Humà. Martí l'Humà, també la taula a canvi, que ens va donar un premi aquí per la Societat d'Economia, el primer banc públic d'Europa, 1401. I també la llotja, les drassanes, per tant és el moment de màxim esplendor de l'economia baix medieval, una economia basada en l'intercanvi, no només en la conquesta militar, sinó en l'intercanvi. El 1348 va haver un xoc, un xoc molt important, que és la Pesta Negra, que van portar els genovesos des del Mar Negre, la van escampar per la Mediterrània. Ara sabem que la transmetia les picades de puça, que portaven una bactèria, l'hipestis, llavors se la carregaven els jueus i es anaven a massacrar jueus. Però aquesta epidèmia va provocar una caiguda de la població mediterrània brutal, brutal. Per alguns autors clàssics, que ara no tinc temps d'explicar, si després en el debat tenim temps, és el moment de canvi de l'economia baix medieval. És el moment de la decadència d'aquesta economia baix medieval. Però si seguim l'enfoc comparatiu, comparem el 1300 i el 1400, pensem que la Pesta Negra és el 1348, si comparem, baixa la població arreu, però la posició relativa es manté. Tant Barcelona com València es manté a la onzena ciutat de la mostra, de les 25, Barcelona, València, a la dotzena. La gran caiguda és en el segle següent, és en el segle XV. Veiem que el 1500 sí que Barcelona ha fet una davallada a la 19a posició, València no tant, també baixa, però no tant. Per què aquesta caiguda de Barcelona no té a veure amb la Pesta Negra, sinó amb la Guerra Civil? De 1462 a 1472 s'enfronta d'una banda la monarquia, els remenses i la busca, contra el Parlament, que són els nobles, els eclesiàstics, i la Viga i el Consell de Cent, que són les èlits de la ciutat de Barcelona. Aquesta guerra és destructiva i porta en fons el comerç. Les sèries que vèiem abans, si les recordeu, baixen, i per tant aquesta és la causa principal de l'enfonsament de l'economia catalana, aquesta guerra civil del segle XV. La política de reconstrucció no va ser la més encertada. Ferran el Catòlic va tenir alguns encerts. Amb la política monetària va fer una gran devaluació. No, amb això doncs, sí que va estar encertat. Amb la sentència de Guadalupe, que va alliberar els remenses. Però, en canvi, la xenofòbia el va poder. El seu matrimoni, doncs, ja sabem com va ser, van compartir la xenofòbia. Penseu que es va cremar fins al tresorer del seu pare per convers, per heretge, i es va portar la Inquisició castellana a Barcelona. A més, aquí es fa retratar, no sé si ho puc explicar, aquest que hi ha aquí, aquest és el rei catòlic, i es fa pintar, aquest, sabeu qui és? Torquemada, l'inquisidor Torquemada, això eren els reis catòlics. I també expulsen els jueus, segurament la Rada
més brutal de l'economia baix medieval. El sultà Constantinople, hi ha un text que diu: aquest rei no pot ser tan llest. Expulsant a tots aquests, m'enriqueix a mi i s'empobreix ell. Això està textual. Aquesta política xenòfoba del rei catòlic serà continuada pels seus descendents. Carles d'Habsburg, Felip II, organitzaran la conquesta d'Amèrica en forma extractiva, més que el comerç els interessava trobar minerals, portar mineral, i utilitzen institucions extractives per portar el mineral cap a Sevilla, cap a la Torre Loro, i la guerra continuarà contra els protestants, contra els turcs. Afortunadament, Barcelona va quedar una mica, i el Regne d'Aragó, protegit d'aquestes polítiques, perquè encara tenia aranzels. I la inflació brutal que va haver a Castella amb l'arribada de la plata americana, el que es coneix com la revolució dels preus, gràcies als treballs de Gaspar Feliu, sabem que va ser molt més brutal la inflació del segle XVI a Castella que a Barcelona o Mallorca. I la deflació que va haver en el segle XVII quan es va acabar la plata també va ser més intensa, com es veu aquí en el gràfic. I en el segle XVII la xenofòbia va continuar amb l'expulsió dels moriscs. Aquest és el capítol que tracta en el llibre el professor Ardit, que ja no està entre nosaltres, que aquí el veiem a la foto. Felip III va decretar l'expulsió dels moriscs. Els moriscs eren un 30% de la població valenciana en aquell moment. En el llibre, el doctor Ardit compara els delmes que s'obtenien a l'arquebisbat de València amb els delmes i altres ingressos de la terra que s'obtenen a Catalunya. Durant el segle XVII cauen els delmes a tot arreu, perquè hem de pensar que és un segle de refredament global, de guerra i de noves epidèmies de pesta. La pesta milanesa, per exemple, que descriu Alessandro Manzoni en aquell llibre, I promessi sposi, que tothom hauria de llegir si no l'ha llegit. Doncs, bueno, hi ha aquest impacte de la pesta. I baixa, si veieu, baixa tot arreu, però a València, al País Valencià, baixa el 40%, que és l'impacte de l'expulsió dels moriscs, que eren els que treballaven la terra. A Catalunya també va ser un segle conflictiu. Catalunya es va oposar, com hi havia al Parlament, al projecte del conde Duque de Olivares d'enviar tropes a lluitar a Europa per defensar la monarquia Habsburg. I finalment es va aixecar contra la monarquia pels desmans que feien les tropes castellanes al nord de Catalunya que estaven en lluita amb França. El 1640, l'aixecament dels segadors, la proclamació molt curta de la República per Pau Claris i l'errada de buscar el suport francès que va implicar la pau dels Pirineus i la pèrdua del Rosselló, la Cerdanya i el Conflent. Pensem que encara Perpinyà era la segona ciutat de Catalunya i hi havia grans dipòsits de mineral de ferro, de mena de ferro en el Pirineu. Però tot i això, observem una resiliència, una transformació de l'economia catalana malgrat aquest segle XVII militarment de desfeta. Veiem que el 1600 Barcelona està a la 17a posició i en el transcurs del segle XVII puja una mica, la 15a, resiliència moderada.
València, en canvi, degut a l'expulsió dels jueus, dels moriscos, s'enfonsa en aquest moment. Què canvia en el segle XVII? Això doncs, ho sabem gràcies a alguns dels nostres mestres, ja ho va el doctor Nadal, amb aquells càlculs dels baptismes que portava els seus deixebles a buidar les parròquies, inclús el conseller Nadal també va buidar les parròquies, ens ho va explicar una vegada. Què va poder obtenir? Doncs això, que a partir de 1680 els baptismes a Catalunya evolucionen millor que l'Espanya interior. Que hi hagi més baptismes, hi ha més naixements, la gent està més animada, la gent està més animada, hi ha una mica més de prosperitat. I veiem doncs, que la bretxa aquesta es va ampliant durant el segle XVIII i ja no es tanca. Per què? També ho sabem gràcies a un altre dels nostres mestres, el doctor Fontana, que va deixar un gran llibre, l'últim de la seva vida, La formació d'una identitat, o un dels últims, perquè va morir treballant fins l'últim dia. Però ja de jove va trobar això, el canvi, perdó, ara ja començo a anar al revés. Ja començo a anar al revés. Perdoneu. Ja poso el dit allà on el vaig a posar. Perdoneu. Què us volia ensenyar? Aquest canvi que es dona a l'últim tram, a l'últim tram del segle XVIII. Això són les entrades de vents a Barcelona. Encara d'on venen més vents és de la Corona d'Aragó, d'Orient, les espècies i de Sicília, Sardenya, el blat. Això és el que compra més Barcelona. Però en l'últim terç del segle XVII hi ha una pujada molt gran del nord d'Europa i d'Amèrica. Aquest és un gran canvi. Què es comença a portar del nord d'Europa? Les indianes, teixits estampats de cotó que venen de la Índia i que porten els anglesos. I el bacallà. El bacallà, una cosa molt suculenta, els catalans sempre ens ha agradat. I també els portuguesos, també els portuguesos. I d'Amèrica què es porta? D'Amèrica es porta el sucre. I altres colonials, però sobretot el sucre. Aquí ja hi ha un canvi en el que doncs, han insistit el doctor Fontana i altres deixebles, com ara Francesc Valls, en el capítol que cobreix aquest període, és el capítol de 1680 a 1840, que escriuen Àlex Sánchez, que tenim la sort de tenir aquí i està viu, i Francesc Valls, que malauradament ens va deixar molt jove. Ens va deixar molt jove. Vam fer aquest capítol intentant, amb indicadors demogràfics, mesurar les crisis que van haver entre 1640 i entre 1680 i 1840. I en troben 16. Troben més de 40 anys de crisi en aquest període. D'aquestes n'hi ha dos especialment intenses, la de la Guerra de Successió i la Guerra del Francès. Són les més llargues d'aquestes crisis. Malgrat tot, el país es transforma seguint la pauta que ja començava a finals del segle XVII amb l'exportació d'aiguardents, que va ser el tema que ja va indicar Pierre Vilar, que van seguir doncs, Jaume Torres i sobretot el llibre de la Catalunya Atlàntica del malaurat Francesc Valls, que ens va, les seves dades ens van mostrar que aquestes exportacions d'aiguardents culminen a finals del segle XVIII. I
porten una onada de prosperitat a la Catalunya del Sud. L'epicentre d'aquest comerç és Reus. Els pagesos s'enriqueixen i poden comprar cereals de Ponent, poden comprar draps de la terra de Moià, de Castellterçol, i poden comprar indianes de Barcelona. Aquí tenim, doncs, Àlex, que és el màxim especialista en la història de les indianes, que és una nova indústria que neix al segle XVIII. Ell l'ha datat molt bé, molt millor del que jo us explicaré aquí, però és una nova indústria que comença primer amb l'estampat, després amb el teixit i després amb el filat. I veiem que és un procés de transformació brutal, malgrat aquestes dues grans crisis que hem vist. És també, sobretot a finals del segle XVIII, principis del segle XIX, una transformació tecnològica, una reacció tecnològica, unes condicions molt dures, com serà la Guerra del Francès. Finals del segle XVIII i principi del segle XIX s'incorporen les innovacions britàniques. Aquestes fàbriques d'indianes comencen a imitar la geni amb la barbadana. Incorporen les water frames, incorporen les mule genis, no us ho puc explicar perquè ja veieu com vaig, però afortunadament ja estic al segle XIX, i aquesta reacció tecnològica, porta ara sí la conquesta del mercat espanyol per les indianes, els teixits de cotó estampats de Catalunya. Això, aquest gràfic és aquest quadre és de... Perdó, ja hi torno. Sóc hiperactiu, llavors... Què veiem aquí? Aquest quadre és de Maria Teresa Pérez Picasso, una murciana molt empenta, i del seu marit. Veiem que a les botigues de Múrcia, el 1820, un 25% dels teixits eren catalans, amb competència en França, Anglaterra i Espanya. El 1840-1850, el 70% dels teixits que hi ha a Múrcia són catalans. Per tant, ara sí que es conquereix el mercat espanyol. I això es veu amb els meus números. Barcelona, que el 1700 era la quinzena del rànquing, el 1850 ha passat a ser la quarta. Només té, doncs, Constantinople, que ara és dels otomans, o el regne, la capital del regne de les dues Sicílies, o la capital d'Egipte, però per no ser capital d'un estat ha fet aquest gran salt que és la revolució industrial. La revolució industrial, doncs, que té com a protagonista el cotó, apareixen a partir dels anys 30 els grans vapors, però no és només modernització, evidentment, com va dir el doctor Nadal, Catalunya esdevé Cotolàndia, Cotolàndia, la terra del cotó. Però també sabem, treballs com el de la Lluïsa Pla, que està aquí, que la modernització abarca molts sectors. El Banc de Barcelona, la família Girona, el Banc de Barcelona, el Canal d'Urgell, els ferrocarrils. Per tant, doncs, és l'eclosió de la revolució industrial, que és el tema que tracta en el seu capítol Pere Pasqual en el llibre, que desgraciadament es va morir uns mesos abans de que sortís el llibre, el mateix any, però uns mesos abans, i no l'ha pogut veure. Ell era l'home que sabia més del sistema financer del segle XIX. La Vanguardia, per cert, no va voler publicar el petit article que vam fer sobre la seva vida. Va escriure milers de pàgines sobre la història del ferrocarril, començant pel primer, Barcelona-Mataró, que es va inaugurar el 1848 i que es va finançar amb estalvi exclusivament català, amb l'estalvi
amb les accions i obligacions comprades pels estalviadors catalans. Va ser una bona inversió. Va donar el 7% de rendibilitat que era molt en aquella època, anual. Si tenies accions del Barcelona-Mataró, et donava això. Llavors, el govern de Madrid va crear un plan, el govern progressista, va voler crear ferrocarrils per tot Espanya, donant subvencions, sobretot els que anaven de Madrid a la frontera i a la costa. Va haver molta gent que va invertir en això, però quan es van inaugurar tots aquests ferrocarrils no daven el 7%, donaven pèrdues. Tots els que van comprar aquestes accions i obligacions es van arruïnar i va haver la crisi, Si vas comprar valors de la Borsa Barcelona Ferroviaris a 100, el 1850, a l'any 66, quan es dona la crisi, val 12. Així es va arruïnar la gent. L'únic avantatge d'aquesta crisi és que també va destronar Isabel II, el 1868. Però la borsa no es va recuperar. La borsa no es va recuperar i els catalans es van tornar molt reticents a la inversió bursàtil. Perquè si veieu, doncs l'índex de la Borsa Barcelona no es recupera, llevat en el moment excepcional de la febre d'or. Però està fins als anys 80 per sota del nivell dels anys 50. Això que va fer aquesta gran crisi, que el català desconfiés de la inversió financera durant el segle XIX i també del bitllet de banc que es difon a partir d'aquell moment. El capítol 7è està dedicat a la segona revolució industrial. Aquest l'escric jo i agafo com a indicador de la segona revolució industrial la matriculació d'automòbils per habitant. Això doncs, arriba fins a la gran recessió. I què podem veure? Doncs quatre grans crisis, la de l'època de finals de la Primera Guerra Mundial, amb aquest indicador, la de 1929 que s'encavalga amb la Gran Depressió, la Guerra Civil i el primer franquisme, la de la transició i la de la gran recessió. És interessant veure, per exemple, que la matrícula d'automòbils, això també passa amb la producció industrial, el màxim és l'any 1999. Des de llavors baixa la cosa. Coincideix en l'adopció de l'euro. Evidentment, rebota a partir del moment pitjor de la gran recessió, que és el 2012, però el segle XXI, des d'aquest punt de vista, doncs, ha sigut més aviat pessimista. Aquestes quatre crisis, en el llibre, les analitzo amb profunditat, utilitzant doncs, una mica la interpretació de Keynes que fa Hyman Minsky, i doncs, en les quatre crisis es veuen aquests moments d'excés d'especulació del capitalisme financer que porta acompanyada la bancarrota d'algunes institucions que havien sigut emblemàtiques. El 1920 el Banc de Barcelona, després el 31 el Banc de Catalunya, el 82 la Banca Catalana i a la gran recessió les caixes d'estalvi. Tot i això, el primer terç del segle XX és d'intensa transformació industrial. Tot i aquests xocs, durant el primer terç del segle XX es difon la segona revolució industrial. Ja hem parlat dels automòbils, però també la producció d'electricitat, de material elèctric, de producció de fertilitzants, la indústria farmacèutica, tot això s'enlaira durant els anys 20.
I no només passa a Catalunya, passa a la resta de països catalans. El País Valencià, Mallorca, s'especialitza en indústries treball intensives, indústries com el calçat, com la joguina, la indústria alimentària, el moble i alguna, la bisuteria, la construcció naval. Això porta que cap a 1930 el 46% de la població activa secundària, que els països catalans, el 46% de la població estiguin a la indústria. Això implica el nivell d'industrialització més gran de tota la conca mediterrània, segurament comparable a la zona del triangle industrial d'Itàlia. Durant el primer franquisme és terrible les polítiques del primer franquisme per aquest sistema i veiem una reculada, una caiguda en el nivell de la industrialització, que això també és excepcional, degut a les polítiques del primer franquisme, que no puc detallar, però si em preguntes en parlarem. I quan es relaxen aquestes polítiques, a principis dels anys 50 i amb el pla d'estabilització, torna a prendre en la edat de la indústria, que arriba al seu màxim el 1970, que llavors és pràcticament el 50% de l'activitat dels països catalans, l'activitat secundària és el 50% de la població. A partir de llavors comença la desindustrialització. La desindustrialització, d'una banda, es deriva que estàvem infradotats amb ocupació pública de serveis de l'estat del benestar, com educació, sanitat, administració pública. També es deriva de que la productivitat del treball creix més ràpid a la indústria que als serveis. És una tendència occidental. Ara bé, en els últims temps, la desindustrialització ha estat particularment aguda. Si veiem el període del 2000 al 2020, la caiguda de l'activitat industrial als països catalans és la segona més important de la Mediterrània. Només superada, cau 14 punts l'activitat industrial, és molt gran. Només és superada per Grècia, la caiguda de Grècia és encara superior, que va estar sotmesa als ajustos durs de la Troika. Quines són les causes? En general, de la Mediterrània, la desindustrialització està accentuada perquè produir articles que perdien competitivitat en relació a Àsia, especialment a partir de les reformes de Deng Xiaoping. I també l'altre element que jo crec que ha comptat és l'adopció de l'euro. Sempre sortíem de les crisis depreciant, devaluant, això ens permetia guanyar competitivitat novament en relació a Europa. Quan això no és possible, l'ajust ha de ser a base de comprimir els salaris o la demanda. La tercera revolució tecnològica, que és la que estem vivint, es dona amb noves indústries, com la computació, la producció de circuits integrats, la robotització, la biotecnologia. Aquestes indústries depenen molt de la recerca. Són fonamentals tenir investigadors. Aquí, per acabar, us il·lustro una mica la nostra situació de la recerca segons l'Eurostat. Aquest quadre ens dona una mica la situació a Catalunya. Està en terme d'investigadors en percentatge de l'ocupació total. Catalunya està una mica millor que la Lombardia, però està bastant pitjor que Madrid o que el País Basc, que té el concert. Catalunya, com sabeu, transfereix entre un 7
un 10% del PIB, cosa que estudia molt bé la Elisenda, que està allà. Transferir això quan creixíem molt no era problema, però en la situació de Catalunya, doncs que inclús ens roben el coure mentre estem aquí xerrant, és realment un drama. I per tant, per potenciar la recerca necessitem un nou sistema fiscal. I amb això, doncs, us dono les gràcies per la paciència d'aguantar-me tot aquest rato. Hola Jordi, molt bé, felicitats per l'exposició, però sobretot felicitats per un llibre que, com va dir no fa gaire l'encara actual president de la Generalitat, hi ha molts pocs països que tinguin un llibre com aquest. Per tant, felicitats per aquesta feina de 10 anys. Jo et volia fer una pregunta que potser vincula molt amb la realitat del país, és a dir, el que estem vivint ara, no? Que segur que hi és, però m'agradaria que diguessis una mica com ho veus des del punt de vista econòmic. El segle XV és el segle de, en paraules de Land Rider, el naufragi de Catalunya, arriba a dir, no? I cada vegada més s'imposa la tesi de que la crisi va venir provocada per la guerra i no al revés, no? I va ser una crisi política, és a dir, com pot ser de devastadora una crisi política, no? I volia que, com que el segle XV, la guerra civil, per motius de temps has parlat molt ràpid, que fessis incís sobre això. Gràcies. Doncs gràcies, gràcies per la pregunta, Lluïsa. Aviam si puc anar. És realment la conseqüència d'una guerra de classes, de classes, que va enfonsar tot el comerç de Catalunya amb la Mediterrània. Bé, aquí intento sintetitzar l'origen. L'origen de la guerra és molt complex, hi ha molts elements. Espero no deixar-me en cap. El primer que veiem aquí és Alfons el Magnànim. Alfons el Magnànim va seguir, ja no era de la casa Barcelona, era un trastàmara. Era un trastàmara. Sabeu que va haver el compromís de cas, Martí l'Humà va perdre el seu fill, els compromisaris van ser comprats pel Ferran de Trastàmara i es va escollir, clar, com eren pocs, era fàcil de comprar-los, i es va escollir el pare d'Alfons. Alfons, la seva obsessió va ser la conquesta de Nàpols, la conquesta de Nàpols. I les inversions militars, ja sabem que les guerres a vegades comencen alegrement, però si no es guanyen, duren i duren i duren i duren. I és el que li va passar. Llavors necessitava recursos. Els demanava als parlaments. Catalunya li deia, bueno, et donarem, però has de venir aquí. T'hem de veure. Sí, mentre que no vinguis. Però hi havia un grup, de ceps que havien fet diners, perquè la pesta negra, un efecte que va tenir, és disminuir els camps. Van haver morts i van haver pagesos de remensa que van llaurar el camp del mot i es van fer rics. I aquests pagesos que es van fer rics eren serfs de la gleba. És a dir, no podien abandonar la terra i estaven sotmesos als mals usos. Però s'havien enriquit. Llavors li van oferir al rei comprar la seva llibertat. Comprar la seva llibertat. I el rei va dir, d'acord, us faig lliures si pagueu. Però clar, les institucions de la terra, el Parlament estava dominat per noblesa, església.
i ciutats. Van dir, oh, tu els hi dones la llibertat als nostres serfs. Això també és fàcil fer lliure el que no és teu. El més difícil és alliberar els teus. És el que va passar. I allò va crear un enfrontament entre la noblesa i l'església que dominaven les corts catalanes i el rei i els remenses. Aquest és un dels blocs que es... I a més, a Barcelona hi havia dos partits, com era el Consell de Cent, hi havia dues tendències. La dels rendistes i la dels artesans. Els artesans estan passant una situació crítica perquè els turcs van avançant per la Mediterrània i el comerç es fa complicat. I els artesans estan endeutats i pressionen per una devaluació de la divisa. De situar el croat que havia estat amb 12 diners, situar-lo a 18 diners. Això implicava reduir els deutes. Si podies, ara, si devies 18 diners, ara, abans necessitaves un croat i mig, ara amb un croat podria saldar el deute. Llavors els rendistes, la Viga, el que és el partit dels rendistes, dels propietaris, dels que no volen la devaluació, es posa amb el Parlament de Catalunya contra els artesans que es posen amb el rei i els remenses, i això és la guerra civil. És una guerra en què s'executen consellers de Barcelona, s'ocupen castells, es cremen castells, són 10 anys de guerra salvatge. I evidentment això deixa el país destruït i esgotat. És realment una guerra a classes. I dura 10 anys, pensem que la de Franco va durar 3. No sé si et deixo satisfet. Satisfeta, perdó. Felicitats, Jordi, per la feina feta, per la saviesa i per la magnífica xerrada que ens has ofert. M'ha semblat entendre, si no recordo malament, que l'últim capítol del teu llibre són 5 conclusions, o les conclusions de la feina feta. Molt breument, quines serien aquestes conclusions? Bueno, és un país que ha sigut, malgrat les dificultats que ha tingut polítiques, ha tingut resiliència econòmica. És a dir, ha sigut capaç de transformar-se i doncs obrir noves vies d'especialització, tant productiva com també buscar nous mercats. Una mica és aquesta la conclusió de fons. Ha sigut un país protagonista de la revolució comercial i després protagonista de la revolució industrial, tant de la primera com de la segona. Ara estava en una situació complicada perquè la tercera revolució industrial necessita un gran input en recerca. La transferència que donem permanentment a Espanya dificulta. Evidentment no estem tan malament perquè hi ha molta gent que escull venir a Barcelona perquè hi ha un bon clima, hi ha unes institucions de recerca atractives. Aquí tenim el doctor Mascolell, que ha sigut un dels responsables de crear el sistema de recerca català, que és atractiu per molta gent de l'estranger. I això fa que vingui molta gent. Pels d'aquí això és fumut perquè pugen els preus. Els que estem aquí no ho patim tant, perquè ja som granadets, però els nostres fills i els nostres nets ho patiran molt. Però hi ha un problema del pressupost. Transferir el 7 i el 10% del teu ingrés... ho pots fer quan estàs creixent molt. Quan Catalunya creixia un 5, un 6% anual,
transferir una part no era tan prou, però ara que estem creixent a taxes molt baixes i no paren d'arribar, sense més recursos. Aquí la situació, no diré que és dramàtica, perquè hem vist en termes comparats que n'hi ha que estan pitjor, però sí que necessitaríem una major capacitat fiscal, com tenen els bascos. Com tenen els bascos, només cal, si els que havíem anat als anys 70 o 80 i quan hi tornem veiem les condicions de benestar. Per tant, jo crec que això, ja sé que no és original, però és el que és. Bé, a mi m'agradaria una mica, és veritat que hi ha moltes parts que no has pogut explicar, m'agradaria una mica que parlessis una mica del segle XVIII, perquè dones aquesta visió, diguem-ne, és a dir, una mica aquesta, la tesi forta, no, com a mínim de la conferència, és que d'alguna manera que Catalunya o els països catalans doncs, són sobretot, han estat durant molts segles sobretot una economia lligada al Mediterrani, però la meva pregunta és, el segle XVIII, és veritat que tu que has posat el de la Pérez Picazo, no? Que augmenta molt la penetració dels teixits catalans al segle XIX, però ja parteix del 25% a principis del quadre. M'agradaria que parlessis una mica també de fins a quin punt el segle XVIII ja va ser un precedent d'aquesta penetració manufacturera catalana al mercat espanyol. Sí, és veritat que comença la penetració del mercat espanyol en el segle XVIII. I comencen, quan cauen els aranzels, el decret de Nova Planta aboleix els aranzels i comencen alguns catalans, especialment els de l'Anoia, els de Copons, fan com els xinesos avui en dia, comencen a obrir botigues a la resta d'Espanya. I comencen a introduir els productes, les indianes, els draps de llana, els d'Igualada, per exemple, els Torelló, venen a Madrid, però hi ha diferents cognoms per la geografia espanyola, doncs, que comencen a establir-se en el segle XVIII. L'element, jo crec, més llamatiu, no és una paraula catalana, és el comerç amb Amèrica, el paper que es ven a Amèrica, les indian, els llenços d'allí que es venen a Amèrica, els aiguardents, però també comencen a obrir-se botigues, ja ho va dir Vicenç i crec que tenia raó, que conqueriran el mercat en el segle XIX, però al segle XVIII es comença aquest procés. En aquest sentit, jo crec que domina l'Atlàntic, però tens raó en què es comença a sembrar la llavor, perquè els processos històrics són sempre processos de llarg termini. Això de les indianes ho trobo prou fascinant. Com va començar? Va haver-hi algú que se li va acudir que tenia que importar del nord d'Europa? O hi havia algú a darrere? Hi ha noms i cognoms a darrere d'això? Bueno, aquí tenim l'especialista més gran, que jo crec que és de justícia que li cedeixi. Vols respondre-la? Sí, l'Àlex, que és coautor en el llibre i és el seu tema. I hi ha un element que és la prohibició. Felip V, quan arriba, prohibeix que s'importin. S'estan important tantes indianes que prohibeix que s'importin. I això crea incentius per produir-les a la península. Però ell és l'especialista. Sí, bueno, la producció d'indianes, a més, és un element tan fonamental com és els orígens de la Catalunya industrial.
Sí, aixeca't, aixeca't, que et vegi. Sí? He xupat res a la càmera. Dic que les indianes són les teles de la revolució industrial, de fet, a nivell europeu i a Catalunya. I a Catalunya són també, lògicament, l'element fonamental que explica els orígens de la industrialització. Va haver-hi una exposició a Barcelona, que no sé si algú va veure, que es deia Indianes, els orígens de la Barcelona industrial, que es va fer el Salón del Dinell. Jo la vaig, en fi, va ser el comissari, i d'alguna manera intentava explicar aquesta situació. Quin és l'origen? L'origen és, diguem-ne, amb una gran demanda que ha començat al segle XVII d'aquestes teles que venen d'Àsia a través de les companyies de les Índies Orientals, britànica, francesa, etc. i holandesa, i que després, a través de dues rutes, la ruta atlàntica a través del Cabo de Bona Esperança, que va parar finalment a Amsterdam i Londres principalment, i l'Oriana a França, o a través de la ruta mediterrània, de les ports de Llevant, Esmirna i Alepo, i atravessant el Mediterrani, primer per terra, per l'Orient Mitjà, i després per la Mediterrània, arriben aquí a la zona. I a Barcelona tenen un impacte com a moltes altres ciutats, és a dir, tenen un gran mercat, són teles molt vistoses, no es coneixen pràcticament amb aquesta forma d'estampats, de colors, etc., i de cotó, que la fibra és fonamental en aquest procés. Per tant, aquest mercat previ és el que fa que d'alguna manera aparegui una oportunitat de negoci extraordinària. I molts comerciants de Barcelona, grans comerciants de Barcelona, del comerç atlàntic i el comerç, bàsicament, també amb Amèrica, veuen aquí una oportunitat d'invertir. Hi ha artesans a Barcelona molt importants, hi ha una bona base per fer, diguem-ne, el teixit, falta l'estampat, què farem? Importar, diguem-ne, tècnics amb estampació del nord d'Europa, que són d'alguna manera vinguts a Barcelona pagant sous molt importants, i són els primers que a partir dels anys 30 comencen aquesta indústria. I és una indústria que té un èxit espectacular, especialment a la segona meitat del segle XVIII. Inicialment sobre les teles de cotó. El que passa és que ell també explicava que hi ha un segon element, que són les teles de lli, els famosos llenços estampats, i això està vinculat a l'aiguardent i està vinculat al comerç atlàntic, que era també la base de la tesis del francès. És a dir, què passa? Que nosaltres les exportacions de vi i aiguardent, sobretot d'aiguardent cap al nord d'Europa, que ve com d'alguna manera contrapartida dels vaixells que van carregats d'aiguardent cap al nord d'Europa, venen el bacallà, venen primeres matèries i venen unes teles d'allí, en cru, que arriben a Barcelona, que són els llenços, les teles d'allí, i que aquí, com ja tenim una base d'estampació sobre cotó, és molt fàcil estampar sobre allí. I hi ha un negoci espectacular. Per què? Perquè a més són teles que molt, són molt demandades a Amèrica i per tant el que es fa és una reexportació, però afegint-li valor, que és l'estampació, que és el que fa que aquestes teles no siguin una mera reexportació. I això és la fortuna, diguem-ne, dels grans fabricants d'indianes de Barcelona, els Gònim, etc., etc., i l'origen de tot aquest procés, que després estarà amb el canvi que a finals del segle XVIII i amb les guerres amb Anglaterra, primer i després la guerra del francès, provocarà la necessitat, amb la crisi de l'antic règim, de sortir-se d'aquesta situació. Com es farà? Si només ens queda el mercat exterior, perquè Amèrica s'ha perdut amb la independència, el que es té que fer de cara al mercat interior és reduir costos i ser competitius per intentar ben solucionar la competència dels teixits estrangers en cas de contraban i de les produccions tradicionals del mercat interior espanyol, el que es fan els artesans. I aquí hi ha que mecanitzar, hi ha que reduir costos i el procés de mecanització s'inicia justament en aquests moments. I a partir d'aquí tot el segle XIX i la Catalunya industrial, fàbrica d'Espanya i tot el que coneixem. I m'agradaria... Sí, però el que tenia Catalunya era que estava dins de l'àmbit mediterrani, amb un comerç que tenia molt de mediterrani en aquells moments, i que per tant, diguem-ne, aquí és on es coneixen, entre Marsella, Barcelona i Liorna, és el triangle mediterrani d'aquesta producció. Podia haver passat al sud d'Espanya, també, efectivament, però és aquí on, a més, hi havia una base artesanal i un comerç molt atent a aquestes oportunitats de negoci. I afegiria una cosa. El principal fabricant d'indianes, a principis, si m'equivoco, corregeix-me, perquè ho he après de tu, el segle XIX és el Gònima, la casa Gònima. Fan indianes en aquell moment, però els Gònima abans són paraires a Mollà, és a dir, a Mollà, on va néixer Rafael de Casanova. Per cert, però a Mollà, abans feien draps de llana a Mollà. I aquests que al segle, a principis del segle XVIII o al segle XVII fan draps de llana, i aquesta tradició tèxtil, són capaços després de fer indianes. Això és a llarg termini. També passa amb els Muntades, que són els que creen l'Espanya industrial, venen d'Igualada i abans també són paraires, treballadors de la llana o empresaris de la llana. Sí, sí, absolutament. Aquesta tradició del país, que
d'alguna manera enllaça la revolució industrial amb la revolució comercial i la tradició artesana d'un país que l'ha mantingut a passar de totes les crisis, les desfetes, les guerres civils, etc. etc. Hola Jordi, enhorabuena por el libro. Para mí es un goce estar aquí, me siento 15 años después de estar en tus clases, es como estar de vuelta y digo, qué bien lo hacía, ahora me acuerdo. Y claro, a mí me interesa mucho el tema del Mediterráneo, también lo sabes, y entonces también me estoy acordando cuando yo estaba estudiando el máster con vosotros, dos cosas muy, muy claras me llevan hoy a ese máster. Una era que el comercio era como probablemente lo que más catalizaba el resto de intercambios de ideas, de cultura, de valores, de creencias religiosas, de, en fin, todo lo que hace evolucionar una sociedad, ¿no? Y recuerdo a algunos profesores poniendo énfasis en esto, ¿no? En la importancia del comercio como catalizador del resto de intercambios. Y por otro lado, yo estudié el máster de Historia Económica porque lo que me interesaba era tener la perspectiva hacia el futuro, sabiendo, conociendo el pasado. Entonces, a mí, con estas dos cuestiones es con las que me sale esta pregunta hacia ti. ¿Cuál es la perspectiva del Mediterráneo, no solamente ya de Barcelona o Cataluña, sino la perspectiva que tenemos del Mediterráneo cuando además se ha hablado históricamente de que ha sido un crisol de culturas, ha habido todo un intercambio, por más que haya habido guerras, etcétera? Y en el último tiempo, además, el Mediterráneo se hace famoso más bien por lo contrario, ¿no? No por ser un área, por supuesto, de influencia económica, sino más bien por ser una fortaleza para impedir que haya como un flujo migratorio, ¿no? Entonces, ¿esto en qué perspectiva nos pone a los que creemos que el Mediterráneo, además, como que es una patria para nosotros, ¿no? Bueno, me pones una pregunta muy difícil de responder, ¿eh? De hecho, hay dos Mediterráneos. No es lo mismo el norte del Mediterráneo que el sur en la actualidad. En el sur hay mucha necesidad y hay guerra y, por tanto, nosotros somos relativamente privilegiados en el contexto del Mediterráneo. Además, bueno, pues podemos atraer tecnología con la investigación y esto no lo puede conseguir todo el Mediterráneo. Yo creo que como política hay que intentar que se desarrollen los países del otro lado de la cuenca, si pueden industrializarse, al menos procesando la energía solar, la energía eólica, transformando el petróleo, quizás se frene el flujo, que es un flujo que realmente para la gente que ha de cruzar el Mediterráneo en las condiciones que está, se juega mucho la vida. Por lo tanto, ha de haber cooperación entre los dos lados. También hay que desarrollar industrias intensivas en fuerza de trabajo, porque lo que tienen es trabajo barato, pero no es fácil porque hay la competencia de Asia. Y Asia ya lo hace todo, la China ya lo hace todo, incluso el coche eléctrico, que parecía Tesla, que estaba a la vanguardia, pues ahora ya está BYD, creo que es, que ya es el segundo productor mundial de automóvil eléctrico. Los chinos han aprendido, desde Deng Xiaoping han aprendido y hoy ha anunciado el presidente Biden que va a subir los aranceles para salvar al coche eléctrico los Estados Unidos. Es decir que evidentemente hay que cooperar entre las dos orillas, hay que invertir más en estos países para que se puedan desarrollar en actividad, en agricultura intensiva. Hay que puedan exportar para que puedan aumentar sus niveles de renta, pero no es fácil, no es nada fácil. Lo tenemos más fácil nosotros, que tenemos
capacidades, podemos atraer gente cualificada del resto del mundo que le gusta venir a Barcelona bueno, tenemos unas universidades que forman bien a la gente, tenemos un sistema de investigación relativamente desarrollado. Si tuviéramos menos déficit fiscal y pudiéramos invertir un poco más aquí, seguramente todavía estaríamos mejor, pero comparado con el sur del Mediterráneo, vivimos de fábula. Esto es así. Sembla la Elisenda volia dir algo. Pues l'última pregunta, si us sembla bé. Hola, gràcies per la brillant conferència i felicitats per la publicació del llibre a tots els autors. No, era una cosa que ha passat una mica de pressa, que és el creixement demogràfic del segle XVII, que has posat les dades de baptismes i el llibre del Jordi Nadal, la importància de la immigració occitana del segle XVII i quina importància quantitativa té, i després també quina importància també té en relació a la protoindústria i a la industrialització de Catalunya, perquè diria que tot el que era el Llenguadoc era una societat amb una protoindústria molt forta i que probablement part d'aquest capital humà ens en vam beneficiar, malgrat que després amb els processos de concentració geogràfica de la indústria, de la industrialització, així com Catalunya esdevé la fàbrica d'Espanya, el Llenguadoc es desindustrialitza en favor de París i de Lió, no? Sí. Està aquí, a la sala, si vol respondre ella la pregunta. Tenim, per casualitat... Una cosa i li dones la paraula. Aquest va ser el tema de tesi doctoral del nostre mestre, Jordi Nadal, i per tant estic obligat primer a contestar i després passarem la... Ell va descobrir precisament amb els llibres de malalts de l'Hospital de Barcelona, en el que estem, va descobrir que hi havia molts occitans, que estava ple d'occitans l'hospital. El tribunal va haver un que no s'ho va voler creure i va dir de ninguna manera i va haver un que se li va negar el cum laude, li van posar notable. Li van posar notable al doctor Nadal a la lectura de la seva tesi. Jo sempre els dic als estudiants, quan no els hi va bé, dic, no pateixis, el doctor Nadal li van posar notable i va fer carrera. A vegades passa això. I, evidentment, sempre hi ha hagut, va ser terra, de, com dius Elisenda, ja des dels orígens de la draperia medieval van haver molts artesans del Llenguadoc que van venir cap aquí. Per tant, segurament van contribuir. Hi ha molts cognoms, però si hi ha un especialista, digue-li. Tenim l'Alexandra Capdevila, que va fer la tesi doctoral sobre això. Jo no sé si vols afegir alguna cosa. Una cosa que ha dit molt bé, és que és un punt identitatori que arrenca del segle XV. El problema és que els historiadors són modernistes. Per analitzar-ho tenim les tres parroquials, les tres parroquials, i que anem a partir del Consell de Trento. Tenim les tres de matrimonis, que s'hi està de mitjans segle XVI, parlant de les resolucions del Consell de Trento, són les que ens permeten analitzar aquest moviment migratori. Però què passa? Que sabem, doncs, aquella proporció de nubis que es queden definits com a immigrants que són francesos, però sembla que hi ha altra part que amaguen els turistes, bé perquè abans havien estat en una altra localitat, bé doncs perquè ja s'havien casat a França, bé han enviudat i amaguen els turistes. És a dir, les dades que Nació Magnífic treballa al final i vigilar les van donar a conèixer i després altres historiadors hem anat analitzant i hem anat enriquint, és una petita part, és com una punta de l'iceberg. Però certament és un moviment migratori molt rellevant. Més cal veure, cuidats i les parroquials, documentació notarial. Fins i tot tenim notícies de preveres unides al Regne de França. És a dir, va ser un moviment migratori importantíssim i ja tenim també molts cognoms que noten també el origen a Occità. Molt bé, molt bé.
doncs, si us sembla bé, això no ho retrotem, ho deixem aquí. Moltíssimes, moltíssimes gràcies per la presentació d'aquest llibre i moltes gràcies a tots els assistents per haver vingut avui. Gràcies a tots.